Por aquí estás. Mira, ya tengo aquí a la lista. Sí, la Diputació de Barcelona, com a ens municipal, com a ens o administració local, té una competència molt clara en el foment de l'esport i l'activitat física. Aquesta política esportiva de la Diputació de Barcelona va orientada als 311 municipis del territori i sobretot es focalitza en l'esport de base, que totes les persones tinguin la capacitat i oportunitat de practicar esport, que els hàbits de l'esport estiguin inculcats des de la base, des dels més infants, perquè després puguin desenvolupar aquesta activitat física al llarg de tota la vida. Si l'activitat física, si l'esport l'introduïm com una política molt clara de promoció de valors, promoció de la cultura de l'esforç, promoció el que és tots els lligams de comunitat, promoció de la cohesió en les comunitats a través de l'esport, nosaltres aconseguim després unes societats molt més saludables que practiquen l'activitat física i que ens permeten tenir una salut envejable. Aquest és el nostre objectiu, promoure l'esport per a tothom. Des d'aquest connectem tots els territoris a través de nous equipaments esportius, a través de millora d'aquests equipaments esportius, a través de donar oportunitats a tots els ciutadans i ciutadanes perquè puguin practicar esport arreu de tot el territori de la demarcació.